super, victòria d'avui, la primera victòria a la Copa d'Europa, avui un Vic que s'havies desinhibit, no? A partir del tercer gol, o així, que el Vic ha jugat molt més còmode, molt més a plaer, com hauria de jugar normalment. Bueno, sabíem que era difícil perquè aquests rivals quan venen aquí venen tancats i venen a jugar una mica al seu hockey. Sí que és veritat que estava igualat a la primera part, però jo crec que el que reflexava el resultat no era ben bé el que ha passat a la pista, no? Hem tingut pals, moltes jugades per arribar a porteria. No ha entrat a la primera part, la segona part han anat entrant i bueno, vulguis o no, dono confiança com per tenir la tranquil·litat d'arribar més i arribar doncs, amb aquella confiança que potser ens falta últimament, no? I és amb això, no? Que s'ha vist un Vic viu, un joc... Bueno, jo crec que ja s'ha vist a alguns partits, no? Però vulguis o no, quan la confiança la tens i entra, doncs agafes més confiança. Si la pilota no entra dintre la porteria, evidentment vas fent, però si no entra i perds, jo crec que no és que estiguem jugant malament, potser avui la pilota ha entrat i altres dies no, i és la diferència doncs, que acabis 8-1, o que acabis 2-2, o que acabis més ajustat. Una victòria que és molt important per aquest club de la Lliga Europea, que serà molt disputat fins al final. Sí. Home, important per la Lliga Europea, important també per nosaltres, perquè vulguis o no, ens marquem objectius a curt plaç, vulguis o no, l'altre dia vam empatar a Vendrell, també és un punt important perquè la dinàmica no era bona, i guanyar a Copa Europa, amb el que significa el resultat i el que significa per nosaltres aquesta confiança que parlàvem, doncs va molt bé. Falta una golejada així. Bueno, potser ens faltava trobar-nos còmodes amb arribar a porteria i que entrés la pilota, no? Evidentment que quan fas gols tot sembla que vagi molt bé, però bueno, també és veritat que podíem haver fet, potser en comptes de 8 en podíem haver fet 16, no? Perquè hem fet 4 o 5 pals en Lucas, 4 o 5 jo. Bueno, hi ha dies que si vols entra i si no, no entra, algun dia xutaries al vestidor i entraria i fins ara doncs semblava que no. Avui, per sort, o perquè hem treballat molt bé, doncs ha entrat i això intentarem que segueixi així.